¿Qué sensaciones tiene? Bueno, unos recuerdos muy bonitos, aunque ahora hay que centrarse en lo que estamos, ¿no? Que es el partido con el Gran Canaria. Hoy es un partido importante, es un duelo, ¿podríamos decir que es un duelo directo entre dos aspirantes a la Copa del Rey? Sin duda, lo que pasa es que nosotros tenemos ventaja, porque como la Copa del Rey es en Gran Canaria, ya estamos clasificados. Pero ellos tienen ventaja porque van mucho mejor clasificados que nosotros. Cuando se encuentren, si llegan a encontrarse en la Copa del Rey, digamos que este partido también les puede servir para estudiarse un poco lo que son defensas, ataques, debilidades de cada equipo. Bueno, no mucho. Yo creo que hay que esperar también el momento en el que lleguemos en cada momento, porque ahora nosotros tenemos bastantes problemas de lesiones y espero que para entonces no los tengamos. Hola, estamos con el señor Quim Costa, presidente del Herbalife Gran Canaria. Bueno, primero, las sensaciones de venir al Olympic, porque usted llegó a jugar aquí, ¿verdad? Bueno, la verdad es que yo soy nacido en Badalona. Mi primer equipo y donde me formé fue en La Peña. Y luego tuve la ocasión pues, de jugar en todas las categorías y ya posteriormente ser segundo entrenador y primer entrenador. Sí. Cuando usted fue segundo entrenador me ha comentado que fue del señor Manuel Comas, del Sheriff. Exactamente, en aquella época pues, yo entrené al equipo junior, llevaba la cantera y también era segundo entrenador. En aquel equipo de cantera, por ejemplo, pues, empezaba a destacar Jordi Villacampa. Y bueno, pues ya hace muchísimos años, pero pues grandes recuerdos. ¿Cómo lo ve de esos tiempos ahora? ¿Está muy cambiado? Bueno, el Juventud siempre ha sido un club tradicional de básquet de toda la vida, ¿no? Pues se llama el bresol del básquetbol, ¿no? Es la cuna del básquet y es un sitio donde siempre apetece pues muchísimo volver. Háblenos del Herbalife Gran Canaria y el baloncesto en las islas, ¿cómo está? Bueno, esto es un equipo que nos vamos asentando año tras año. Ya llevamos más de una década, pues digamos, en puestos de honor de la Liga CB, de la Liga Endesa CB. Y bueno, yo creo que es un proyecto ya bastante asentado, bastante firme y muy serio dentro de lo que es la CB. Y bueno, pues una de mis metas y de la meta que tenemos todos es que siga siendo así, ¿no? Sobre todo que sea un equipo estable, un equipo pues con una buena base y que podamos estar ahí muchos años. Este año tienen la Copa del Rey en su casa. Sí, esto es un hito por cuanto ya tuvimos una edición hace unos 25 años y ahora en febrero, del 19 al 22 de febrero,
pues vamos a tener una segunda edición ya en un pabellón precioso, que es el Gran Canaria Arena. Yo creo que va a ser una fiesta del básquet. Hemos hablado ahora con su entrenador, Aitor García Reneses, uno de los nombres, una de las leyendas del baloncesto. Decía que este partido no le sirve mucho en el plan de evaluar lo que será un enfrentamiento, un hipotético enfrentamiento en la Copa del Rey, porque tiene unos cuantos jugadores lesionados. ¿Cómo ve usted a los dos equipos? Bueno, yo creo que el Juventud está haciendo una gran temporada. En este inicio de temporada están jugando fenomenalmente bien. Nosotros estamos un poco más irregulares en la Liga Endesa, pero sí estamos muy bien en la Eurocup, donde llevamos 8 partidos ganados y 0 perdidos. Entonces, bueno, yo creo que debemos asentarnos un poquito más en la liga doméstica, pero globalmente yo diría que estamos haciendo una muy buena temporada. En su equipo tienen muchos jugadores, bueno, muchos, exagero un poco, perdón, pero tienen Alberto Olivé, por ejemplo, ex Peña, y el Juventud tiene, por ejemplo, Sabané, ex Gran Canaria. ¿Cómo ve a los dos jugadores? Porque los dos parecen una segunda juventud. Bueno, pues yo diría que, como tú bien has comentado, ¿no?, una segunda juventud, pero una segunda juventud brillante, ¿no?, porque yo creo que están jugando del mejor baloncesto, puede que de sus carreras, y esto habla muy bien de ellos, ¿no?, tanto personal como profesionalmente, pues son dos jugadores excepcionales. Hola, estem amb els germans Jofresa, Rafa i Tomàs. Bueno, com veieu el Joventut? Doncs bé, molt bé. Jo crec que està fent un començament de temporada doncs molt bo. Una miqueta per sobre del que eren les previsions inicialment, però jo crec que molt meritori, amb un estil de joc jo crec que molt atractiu i una miqueta diferent del que s'estila a la Lliga. De cara a la Copa del Rei, encara que el Gran Canària ja està classificat, vosaltres creieu que és un rival directe? Home, sí, a veure, jo crec que lògicament un dels objectius ha de ser passar per intentar estar a la Copa del Rei, però també, per una altra banda, s'ha d'intentar sempre guanyar tots els partits, anar millorant partit rere partit, cada entrenament, i tenir l'ambició màxima per intentar treure sempre tots els partits que jugues. Tomàs, vosaltres que sou jugadors veterans aquí amb experiència, esteu veient aquí Sabané, que està en una segona joventut per part del Joventut, que havia jugat amb el Gran Canària, i al revés, l'Albert Olivé, amb una altra segona joventut. Com ho veus? Bueno, bé, són jugadors que porten sempre experiència, que a més físicament encara estan molt bé, i com sempre en tots els equips sempre es necessita un equilibri de gent jove, de gent que tiri, de gent que tingui energia, però també de gent que tingui una mica més d'experiència, que pugui dominar diferents facetes del joc, i en aquest sentit és un gust també veure jugar gent veterana. L'última pregunta, perquè sé que teniu coses que fer, del vostre temps ara, com ha canviat aquest Joventut? És a dir, és un altre estil de bàsquet? És més agressiu, més directe, com ho veieu? Bueno, és que en general, ja no el Joventut, sinó el bàsquet, com deia el Rafael abans, ha canviat moltíssim, és un altre bàsquet, i el que sí que és cert és que el Joventut sempre segueix intentant mantindre aquella essència que sempre l'ha caracteritzat, i sobretot el Joventut que estem veient aquest any sí que és cert que intenta mantindre una línia de joc i un tipus de joc una mica diferent del que potser sí que juga a la Lliga CB. Hola, estem amb Albert Olivé. Sí, home, no, agradós total, o sigui, agra, no, sempre ho treu el partit, veníem aquí per guanyar, per continuar creixent, però bueno, per agafar-nos els de dalt, i bueno, i prenent avui, bueno, estem una mica enrere, però anem mirant davant. 19 punts, has fet un gran partit, una gran primera part com forma equip. A la segona us heu esfonsat físicament, trobeu falta una mica els lesionats? Sí que és veritat que la segona part hem arribat més justos, no? Teníem 3 lesionats, més el Tomàs, que també surt d'una lesió, que tampoc estava molt fi. Bueno, està clar que al final s'ha patat una mica de força per guanyar, o per arribar amb més opcions al final per guanyar el partit. Quines són les teves sensacions aquí a l'Olímpic de nou? Bé, a mi m'encanta venir aquí, no? La veritat és que sempre ho he dit, m'encanta tornar aquí a Badalona. La gent sempre m'ha tractat molt bé, avui també m'han rebut molt bé, i per mi sempre és molt maco tornar aquí. I per la Copa del Rei com us veieu? Nosaltres estem dintre, no? Som anfitrions i que estem dintre, però sí que més pensant en la Copa del Rei, pensem en millorar com a equip i arribar a la Copa, encara queda molt, en millor forma que ara. Avui pintaven bastos, no? Realment. Estàvem 15 avall, ells estaven plantejant un partit boníssim i nosaltres no aconseguíem trobar el ritme del partit en cap moment. Al final hem començat a fer el que nosaltres sabem fer, jo crec, vull dir que és pressionar el rival, canviar-li el ritme, córrer, robar pilotes i utilitzar una cosa que possiblement els altres no tenen, que és la nostra velocitat, inclús amb els pivots. No som tan grans, però a vegades
crec que correm més que els altres pivots. I bueno, i avui ens ha servit, com altres dies ens està servint, però realment quan canviem els partits és quan tirem d'aquestes armes. Avui ho hem dit abans de començar el partit en el vestidor, hem dit, mireu, nois, avui és un dia per quasi ja sumar, no? Sumar mitja copa. Avui ens hem guanyat mitja copa. Vull dir, i ho sabíem que veníem de molts bons partits, sabíem que veníem de victòries importants, però també sabíem que doncs, bueno, hem tingut algun partit com el d'Obradoiro i avui podia passar, no? I el partit estava una mica en aquella línia, no? Jo crec que aquest equip el bo que té és que es mira als ulls i sap que en un moment donat hem de posar-ho tot i perdrem partits, però crec que això no sempre passa amb un equip que ens hem juntat aquest any. Molts ja estem de l'any passat, però els que han vingut nous estan aportant impressionant. Sé que hem fet coses bones i per això hem guanyat el partit, però bueno, ells anaven 15 amunt, són un equipàs. Aquest equip està fet per estar entre els 5 primers, no? Vull dir, i està molt ben confeccionat amb un grandíssim entrenador com l'Aito. No, evidentment l'exigència és partit a partit, de moment. Bueno, la copa està en el cap, però bueno, no ens plantegem anar de favorits, ni molt menys. Muy contento con el equipo, lógicamente totalmente contento no puedes estar cuando pierdes el partido, pero hay que valorar que teníamos menos rotaciones, por los profesionales que tenemos, y entonces pues también creo que los jóvenes han dado un nivel bastante bueno y efectivamente en el segundo tiempo pues el Juventud pues, se ha puesto arriba por su acierto y también porque nosotros hemos bajado un poco el ritmo en relación a lo que hemos hecho el primer tiempo por esa falta de rotaciones. Un partido intenso, un partido emocionante, una primera parte que creo que nos han dominado de forma clara porque el ritmo ha sido de Gran Canaria. Han atacat molt bé, els canvis que feien ells ofensivament de jugar amb una formació i després els quatre petits, nosaltres no hem tingut resposta. Ens han obligat a treballar amb atac diferent al que estem habituats i el ritme i el domini jo crec que ha sigut clar. El tercer quart s'han donat que el partit es tancava amb els triples que han tingut allà amb l'Oliver. Ens hem posat 15 a sota, però bueno, no hem perdut la calma. I a l'avant i a l'atac hem trobat respostes. En un dia amb el qual ells han defensat bé la línia de 3 punts, nosaltres hem estat molt bé atacant la cistella i ficant, jugant de forma diferent al que hem fet, no voluntàriament, però sapiguem trobar opcions a sota bàsquet. Jo crec que la segona part hem jugat bé, en defensa també hem millorat molt, s'han posat moltes pèrdues, hem anat de menys a més, i al final jo crec que el tema de les possessions al final ha sigut clau, no? Sense estar amb els partits lliures, sí que hem tirat bastantes vegades més que ells i en un partit tan igualat, per segona vegada consecutiva a casa aixecant 15 punts, doncs hem aconseguit una victòria que semblava allà cap a mitjans del tercer quart bastant difícil.